Donem inici a aquesta sessió plenària extraordinària del ple del Consell Comarcal d'Osona. Si us sembla, d'entrada el secretari passarà a llista de tots els assistents per tal d'assegurar la connexió i la lliure participació de cada un dels consellers i conselleres que formen part del plenari. I després, a continuació, el gerent farà un recordatori de les instruccions a l'hora de fer les votacions. Bona tarda a tothom. Passem llista. Joan Carles Rodríguez. Jo mateix. El senyor Carles Benús. Sí, jo. Perdó, no se sent. No se sent? Vols que ho facin amb l'opció de res? És el que volia recordar abans de començar. Fem una cosa, perdoneu, per ja recordar com funcionen les votacions, si us sembla, el senyor secretari passa llista i mentrestant, o sigui, el gerent que recordi com s'aixeca la mà i quan el secretari passi llista que cadascú aixequi la mà, que serà el mateix procediment que farem servir les votacions. Per tant, gerent. Tornem. Disculpeu, és que teníem un petit problema tècnic. Vale. Per recordar tots els participants com treballàvem, a la part inferior, quan moveu el ratolí, a la part inferior de la pantalla apareix allò que es diu participants. Si apreteu allà, des d'allà després us surten tots els participants de la xerrada i podeu aixecar la mà. Ara, quan passem llista de tothom, si us va bé, aneu aixecant la mà aquí i així ens confirmarem que tothom sap com es fa. Si algú té un dubte, ara mateix es pot treure el mut i dir-ho tranquil·lament. D'aquí una estona el que farem és tallar l'accés a la paraula i anirem donant paraula en funció del que es vagi sol·licitant. Igualment, tindré activat el xat, de tal manera que si algú sol·licita algun comentari, si ho escriu al xat, ho recullo i li passarem al president perquè doni el torn de paraula. Vale? Aleshores, un moment, senyor secretari, que li doni veu. Un moment, sisplau. Ah, i repassem ara. Assistència, efectivament. Senyor Joan Carles Rodríguez. Present. Ah, un moment, ho faig amb l'opció de Reiscan, un moment. Ja li funciona o no? Mentre no recorda ell, ja està. Sí, bé. Carles Benús. Sí, aixeca la mà, perdó. Jo aniria dient que sí. El senyor Pere Medina. Sí. La senyora Margarida Feliu. Sí, se'ns acopla. S'està acoplant. S'està acoplant. Me'n l'heu enxufat? És que aquí se sent. Perdoneu un moment, que tenim problemes tècnics a la sala de plens i reprenem el passar llista. Ara això. En tornem-hi? Parleu un moment? Se sent. És així. El que passa és que se sent molt de l'aigua respecte aquí, però és igual. Bueno, doncs, continuem. Sí. Senyor Marçal Ortuño. Marçal no aixeca la mà. Ara sí. Perfecte. Senyora Maria Balanç. Sí. La senyora Núria Arau. Sí.
Això passa perquè hi ha un ordinador que té l'altaveu engegat. O sigui, és que no hi podria haver cap altaveu engegat. No, no pot ser si té... No, perquè no està apagat automàticament. Ah, d'acord. Acabem de trobar el problema tècnic que fa que aquí a la sala de plens s'acopli al sistema de so. Esperem resoldre'l. Si aquí no tenim cap coordinador que emeti so, ja no tenim aquest problema. Joan? Aviam, sí. No. Sí, és que és curiós que es connectin els auriculars. Ja en parlo. Sí. No, és que se sent. Se sent, és el problema. No, està bé, doncs. Doncs fem-ho. No s'apagava el micro, a vegades ho fa. A vegades hi reiniciem. Sí. No s'apaga. Això que ho hem forçat. Bé, conselleres i consellers, disculpeu. Ara hem de reiniciar un dels dispositius aquí a la sala de plens i podem reprendre el passar llista. Si no és per això, tenim l'altre ordinador. No és el que no m'ha quedat. Sí, no hi ha desconecte. Jo aquest el necessito per fer la lectura de les propostes. I que en Valentí parli per aquí. Vale, doncs que en Valentí parli per aquell, si et va bé, sí. Sí. Però ell necessita... Sí, ell que ara es prepari el que necessita i que en Valentí estigui allà. Sí. Jo ja no em connecto, sinó que... Sí, tu ja no et connectes, vale. Però aquí, llavors, aquí hem de ficar el d'això aquí. Canvia el nom d'en Ramon. Jo, no? Escolteu tots. Veiem si aquí va bé. Sentim bé, eh? Renovem, ja? Sí, molt bé. Doncs reprenem el passat llista en el punt on ho havíem deixat. No sent res. La senyora Glòria Colom Puigbo. Sí. El senyor Rafa Cué. I ara? Val, doncs seguim. El senyor Àlex Montanyà. La senyora Roser Montaner s'excusa. La senyora Sònia Muñoz. No ho veig. Confirmat. Ho dic perquè no ho veig. El senyor Xevi Rovira.
Sí, correcte. La senyora Judit Cerdà. Correcte. El senyor Eric Sivina. Correcte. El senyor Marc Verdaguer. Ara. El senyor Jordi Bruc. Sí. El senyor Arnau Basco. Sí. La senyora Maria Lluïsa Bautista. Sí. El senyor Albert Castells. Sí. La senyora Maria Teresa Espadaler. El senyor Joan Moreno Parés. Sí. Sí. El senyor Albert Prado. Sí. La senyora Maria, perdó, Montserrat Juventeny. Sí. La senyora Núria Roca. Sí. El senyor Ramon Roig. Senyor Antonio Poyato. Sí. El senyor Joan Carmona. Sí. El senyor Josep Tió. El senyor Josep Tió. El veiem, però... Aixeca la mà. Val, manual, d'acord. Sí, sí. El senyor Víctor Barquer s'excusa. O no assisteix, més ben dit. El senyor Jordi Casanova. Sí. Bueno, llavors, membres que no són i estan presents, el senyor Jaume Colomer, el senyor, la senyora Isabel Vilà i el senyor Valentí Costa. En principi, està president, podem continuar. Molt bé. Doncs perfecte. Ara sí que hi som tots. Perfecte. Però no sé si està demanant poder parlar. Aviam. Jo usar per aixecar la mà, volia parlar o no? No ho sé. Hi ha hagut el conseller, sí, Oriol Usart, que ha aixecat la mà. Vol dir alguna cosa, conseller? Sí. Res, que a mi no m'heu nombrat. Perdó, doncs. Oriol, jo... el tenia marcat com potser com que el veig, el senyor Oriol comptava ja com a president. Doncs conseller, heu fet molt bé d'aixecar la mà, per clarament constar en acte de que hi som tots els assistents. Bé, molt bé, doncs ara sí, anem al primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha alguna consideració a fer, si algun conseller, consellera, vol, algun grup vol proposar alguna modificació. Doncs, si no és així, procedim a votacions. Farem els vots en contra, les abstencions. No, ho vam fer al revés. Ah, sí? Demanàvem vots afirmatius? D'acord. D'acord, doncs fem això. Vots afirmatius per aprovació de l'acte, usant l'opció de... raise hand. Falta en Josep Tió, que aixequi la mà. Josep Tió, que l'aixeca manual. Sí, doncs aprovat per unanimitat. Vale. Doncs aquest punt queda aprovat per unanimitat. Molt bé, anem... I sisplau, baixin les mans. També recordem de no només aixecar la mà a l'hora de la votació, sinó que després demanarem... Molt bé, perfecte. No avançarem en el següent punt de l'ordre del dia fins que no ens assegurem de que tothom ha baixat la mà per assegurar les lliures intervencions de tothom. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de bases per l'atorgament d'ajuts individuals de desplaçament. La part dispositiva de la proposta va en el sentit... No, Valentí, no se'n sent.
Em sembla que estàs mut. Està mut o no? Ara? Sí. Repeteixo, doncs, la part dispositiva de la part de l'acord és el segon. Primer, deixar sense fer efecte les bases reguladores dels ajuts individuals de desplaçament pels alumnes d'educació obligatòria escolaritzats a una escola pública o concertada de la comarca d'Osona, aprovades per la Comissió Permanent del Ple del dia 12 d'abril de 2017 i publicades al Butlletí de la província el 26 d'abril i al Butlletí de la província de Girona també el mateix. Segon, aprovar inicialment les bases reguladores de l'atorgament d'ajuts individuals de desplaçament pels alumnes d'educació obligatòria escolaritzats a una escola pública o concertada de la comarca d'Osona que consta en l'annex d'aquest acord. Tercer, sotmetre l'acord i les bases reguladores a informació pública mitjançant anunci que s'ha de publicar en el butlletí de la província de Barcelona i en el butlletí de la província de Girona, així com el tauler de dictes electrònic d'aquesta corporació i a la web del Consell Comarcal d'Osona. L'edicte també haurà de ser publicat al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i serà exposat pel termini màxim de 30 dies hàbils. Quart, acordar que en el cas que dins del termini no es presentin reclamacions ni al·legacions, l'acord d'aprovació inicial esdevindrà definitiu. I cinquè, facultar indistintament expressa i tan àmpliament com en dret sigui menester el seu president o membre en qui delegui perquè formalitzin en nom de la corporació qualsevol document que sigui necessari en relació amb aquests acords. A continuació figura el text de les bases reguladores. Molt bé. Alguna intervenció? Algú vol fer alguna consideració? El senyor Jordi Casanova, conseller de la CUP. Endavant, té la paraula. Vale, bona tarda. Nosaltres votarem a favor, estem totalment a favor i contents que es puguin donar aquests ajuts, però aprofitaríem la benentesa per fer una reflexió i una proposta de cara a l'any que ve. La primera reflexió és que les ajudes al transport està molt bé. Entenem que el primer objectiu a treballar és poder assegurar dintre de les possibilitats un transport públic, col·lectiu i gratuït per a tots els alumnes per treballar realment la igualtat, que tots els alumnes tinguessin transport gratuït per anar a l'escola a fer la seva formació. Entenem que no en tots els casos és possible i també que potser estaria bé marcar l'objectiu de també promocionar el transport sostenible, com anar a l'escola amb bici o a peu, en tots els casos que sigui possible i també per un de cara al medi ambient. I el segon és una proposta que seria, que en el cas en què aquest primer objectiu que hem marcat o aquesta primera reflexió que fèiem no fos possible, que sempre passarà, creiem que seria interessant una proposta de treballar amb uns ajuts progressius vinculats a la renta per poder ajudar més els qui menys tenen. Seria aplicar la tarifació social en aquest. Ja està. Molt bé, doncs gràcies per l'aportació. No sé si algú vol fer alguna intervenció. El vicepresident de l'àrea d'atenció a les persones, el senyor Pere Medina, o... Si de cas puntualitzar els aspectes de les ajudes de transport, sabem que tenen dues línies, una que va per barems socioeconòmics, que aquests sí que tenen en compte els informes socials dels alumnes que accedeixen en aquest servei, en aquest complement econòmic perquè puguin fer el desplaçament, i després una altra línia que són les escoles, i són els alumnes que viuen en municipis on hi ha escolarització que de forma automàtica reben aquesta ajuda. Vull dir que hi ha una part de les ajudes que hi ha un barem socioeconòmic que es té en compte la renda dels... No és escalat com demanava el portaveu de la CUP, en Jordi, però sí que es té en compte aquesta renda. Molt bé. Alguna altra intervenció? Molt bé, doncs procedim a la votació del punt. Vots a favor, si us plau. Josep vota amb la mà alçada. La resta ja ha votat tothom a favor.
Perfecte. Molt bé, doncs ja poden baixar les mans, si us plau. I anem al següent punt de l'ordre del dia, que aquest, per tant, queda aprovat per unanimitat, entenc. I anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la convocatòria d'ajuts individuals de desplaçament pel curs escolar 2020-2021. La proposta, en la part dispositiva, va en el sentit següent. Primer, aprovar la convocatòria pública pel curs 2020-2021 per la concessió d'ajuts individuals de desplaçament dels alumnes. Un moment. Sí, repeteixo. Primer, aprovar la convocatòria pública pel curs 2020-2021 per la concessió d'ajuts individuals de desplaçament dels alumnes escolaritzats a les escoles sostingudes amb els fons públics de la comarca d'Osona, d'acord amb les bases aprovades en aquesta mateixa sessió. Segon, autoritzar una despesa per la convocatòria pública del curs escolar 2020-2021 d'acord amb els exercicis imports següents. L'import de l'exercici 2020, 25.864 euros amb 80 cèntims. Import per l'exercici 2021, 41.079 euros amb 38 cèntims. Tercer, enviar les dades estructurades del text complet i l'extracte de la convocatòria a la base de dades nacionals de subvencions de conformitat amb el que estableix la Llei General de Subvencions. Una vegada registrada la informació, la BDNS posarà l'extracte de la convocatòria a disposició del butlletí de la província de Barcelona per la seva publicació. En la publicació de l'extracte hi haurà constat el codi d'identificació que hagi assignat la BDNS a la convocatòria. Així mateix, l'edicte de la convocatòria també serà publicat en el tauler d'edictes i a la web del Consell Comarcal. Quart, termini de presentació de les sol·licituds dels ajuts individuals de desplaçament pels alumnes escolaritzats a una escola pública o concertada de la comarca d'Osona seran els següents. Primer termini, les sol·licituds dels alumnes, junt amb la documentació que calgui, han de ser presentades pels centres d'ensenyament al Registre General del Consell de manera telemàtica, com a màxim el dia 30 de setembre del 2020. El segon termini, fins al dia 30 d'abril del 2021, només per a aquells alumnes que han estat matriculats al centre durant el curs escolar o han canviat de municipi de residència i el centre docent hi ha de constar la data de la matrícula o els motius de la mateixa. De no ser així, la sol·licitud serà considerada fora de termini i no s'atendrà. Aquestes sol·licituds s'hauran de presentar al Registre General del Consell Comarcal de manera telemàtica. En aquests casos, l'ajut que correspongui s'abonarà des del dia de l'inici del servei o des de l'inici del curs escolar, si s'escau. A partir del dia 1 de maig del 2021, les sol·licituds formulades seran desestimades per presentar-se fora de termini. Cinquè, condicionar l'efectivitat de la convocatòria que les bases aprovades estiguin aprovades definitivament. I sisè, facultar indistintament, expressa i tan àmpliament com en dret sigui menester el president o el membre en qui delegui perquè formalitzin en nom de la corporació qualsevol document que sigui necessari en relació amb aquests acords. Molt bé, i gràcies, senyor secretari. Alguna intervenció respecte a aquest punt? No? Doncs procedim a les votacions. Vots a favor, si us plau. Josep Tiel ha votat a favor. I tota la resta ha votat per unanimitat, falta l'Àlex. Vot afirmatiu per unanimitat. Molt bé, doncs aprovat per unanimitat aquest punt. Ja poden baixar les mans, si us plau. Confirmem que no hi ha ningú amb la mà aixecada. Molt bé, perfecte. Doncs punt aprovat. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de bases per l'atorgament d'ajuts individuals de menjadors socioeconòmics i complements de l'àrea bàsica de serveis socials d'Osona. La proposta en la seva part dispositiva és del tenor següent. Primer,
deixar sense efecte les bases reguladores de l'ajut individual al menjador de caràcter socioeconòmic pels alumnes d'educació obligatòria escolaritzats a una escola pública o concertada de la comarca d'Osona, aprovades per la Comissió Permanent del Ple del dia 10 d'abril del 2019 i publicades en el Butlletí Oficial de la Província de Barcelona el 24 d'abril i el Butlletí Oficial de la Província de Girona el 23 d'abril, tots dos de 2019. Segon, aprovar inicialment les bases reguladores per l'atorgament d'ajuts individuals de menjador de caràcter socioeconòmic i complements de l'àrea bàsica de serveis socials pels alumnes d'educació obligatòria escolaritzada a una escola pública o concertada de la comarca d'Osona que consten en l'annex d'aquest acord. Tercer, sotmetre l'acord a les bases reguladores a informació pública mitjançant anunci que s'ha publicat en el Butlletí de la Província de Barcelona i en el de Girona, així com en el tauler de dictes electrònic de la Corporació i a la web del Consell Comarcal. L'edicte també haurà de ser publicat al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i serà exposat pel termini màxim de 30 dies hàbils. Quart, acordar que en el cas que dins el termini on no es presentin reclamacions ni al·legacions, l'acord d'aprovació inicial esdevindrà definitiu. Cinquè, facultar indistinta, expressa i tan àmpliament com en dret sigui menester, el president o membre en qui delegui perquè també es formalitzin en nom de la corporació qualsevol document que sigui necessari en relació amb aquests acords. A continuació figura el text de les esmentades bases. No, jo l'ho vaig aixecar. Molt bé. Sí, perquè hi ha una intervenció per part seva. El senyor Pere Medina, endavant. Hola, bona tarda. Gràcies, president. No, només demanar que hi ha una petita modificació en el punt 4.1, arrel de que hem rebut una notificació del Departament d'Educació perquè ens permetrà que pugui ser més àgil aquest procediment de presentació de documentació per part de les famílies i llavors hem valorat que entrar per urgència aquesta modificació, que concretament el punt 4.1, que parla del volant de convivència que cal afegir en les sol·licituds, textualment diu: el volant de convivència actual expedit per l'Ajuntament, aquest document no caldrà presentar-lo si el sol·licitant declara de forma responsable que disposa de la documentació que acredita el domicili informat i que ha obtingut el consentiment de totes les persones que consten empadronades en el domicili consignat en la sol·licitud per tal que el Consell Comarcal d'Osona pugui tenir les dades que consten al padró amb l'única finalitat de resoldre el tràmit. Demanaria que s'inclogués aquesta modificació a les bases de menjador i en el següent punt també a les bases de beques de llibres, activitats i material escolar, la qual cosa permetrà de fer de forma molt més àgil les sol·licituds a la gent que ho demani. Gràcies. President, un aclariment. No es tracta d'un punt extraordinari, perquè al ser una sessió extraordinària no podríem admetre-ho. Es tracta que dintre del punt el que es fa és es proposa una modificació del contingut del punt, en concret de les bases, del punt 4.1 arrel d'aquest comunicat que s'ha rebut una vegada es havia convocat ja al ple. En tot cas, ho ha explicat molt bé el vicepresident segon, que es tracta d'agilitzar encara més uns ajuts que ja habitualment el Consell Comarcal d'Osona és exemple en la seva agilitat per tal de facilitar al màxim a les famílies poder-hi participar i, per tant, sí que introduiríem aquesta modificació d'última hora. Hi ha algun problema, alguna intervenció? Senyor Jordi Casanova, endavant. Hola, bona tarda. No, no té res a veure amb aquest punt que s'afegeix, com que creiem que si és per agilitzar i facilitar la presentació de la documentació no hi veiem inconvenient. És també una reflexió una mica en la línia que he fet abans, de cara a millores de cara a l'any que ve. Tant en aquest punt com en el que ve després, que és el d'ajuts per material escolar i activitats, farem una proposta de millora. Veiem que encara es fan servir els conceptes de família monoparental i nombrosa com a conceptes a tenir en compte per rebre l'ajut o rebre més o menys quantitat o més o menys punts. Nosaltres creiem molt en la tarifació social i creiem que si s'aplica de manera més àmplia, tenint en compte només els ingressos i el nombre de persones a la unitat familiar, no caldria tenir en compte aquests conceptes que
que només diuen quin tipus de família és i no en quina situació d'ajuda o de que necessiti més o menys ajuda, no? Perquè al final una família monoparental o nombrosa amb ingressos més alts ha de rebre més ajuda que una biparental o no nombrosa amb ingressos més baixos només pel fet de ser-ho. Creiem que aplicant la tarifació social, només tenint en compte el número de persones de la família i els ingressos d'aquest nucli familiar, ens acostem més a ajudar qui realment ho necessita. Molt bé. No sé si hi ha resposta per part d'algú del govern. Simplement, bueno, recollim aquesta aportació del portaveu de la CUP, ho traslladarem als tècnics del Consell del Servei d'Educació perquè ho valorin i, bueno, si en cas es valora que ha de procedir, doncs ho tindrem present i el mantindrem informat. En tot cas, el que sí que hem de fer molt èmfasi és que el tema de família monoparental, família nombrosa, és un dels criteris en l'atorgament de les beques. Però, precisament, la situació socioeconòmica de les famílies és un criteri que es té molt en compte. Per tant, és a dir, aquests criteris que deia el conseller de la CUP realment estan incorporats. I, per altra banda, d'una manera molt fidedigna, perquè saben, a més, que amb l'autorització pertinent de les famílies el que fem automàticament des del Consell Comarcal és consultar les dades fiscals i, per tant, aquesta fiscalitat progressiva que deia el conseller senyor Jordi Casanova realment ho recull el decret del Departament d'Educació i, de fet, quan nosaltres gestionem aquest tipus d'ajuts, doncs realment està incorporat. Molt bé. I en tot cas, agrair a tots els grups la comprensió en la introducció d'aquest punt d'última hora que és tan necessari per millorar, per fer més àgil encara la gestió de les beques menjador en aquests moments complicats que estem. Molt bé, doncs procedim a la votació, si us plau. Vots a favor. Hi són tots? Josep Tió aixeca la mà. Sí. La Teresa Espadaler. I Antoni? Ara sí. Sí, Antoni. Això és per unanimitat, doncs. Molt bé, doncs el punt queda aprovat per unanimitat. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de bases per l'atorgament d'ajuts per despeses de llibres, material i activitats lúdiques i esportives dins el marc escolar. Que, si ho recorden, com hem comentat abans, té també la incorporació d'aquesta modificació puntual en el sentit literal mateix. Sembla... No, em sembla que és els dos. Anem... Però em sembla que ara el que toca és la convocatòria. He passat un punt. Ah, sí? Doncs d'acord. Vale, doncs perdoneu. Hem aprovat les bases i d'acord amb la convocatòria del dia... Ara pertoca la convocatòria. Doncs disculpeu, perquè em pensava que encara estàvem al punt 6 d'aprovació de les bases. Estàvem al 4 i ara toca el 5. D'acord. No, perquè no ho sé. Vale, potser la numeració va al revés. O sigui, ja hem aprovat l'atorgament d'ajuts per despeses de llibres, material... Hem aprovat dues bases, una que és el punt segon, que era la d'atorgament d'ajuts individuals de desplaçament i la seva convocatòria. Sí. Ara hem aprovat les bases d'ajuts individuals de menjadors. D'acord. És a on s'han fet les segones reflexions per part dels consellers. D'acord. El segon punt és la convocatòria d'aquests ajuts individuals de menjador. D'acord.
Molt bé. Doncs disculpin, perquè és pràcticament el títol igual i, per tant, és un punt endarrere. És a dir, ara anem a la convocatòria. Sí. D'acord? Sí, sí, sí. L'estructura de l'ordre del dia és aprovar bases i convocatòria. Sí, sí, sí. I següent a la convocatòria. Doncs el punt 5 de l'ordre del dia, convocatòria d'ajuts individuals de menjadors socioeconòmics i complements de l'àrea bàsica de serveis socials d'Osona pel curs escolar 2020-2021. Perdoni, senyor secretari. Gràcies per l'advertiment. La proposta va en el sentit següent. Aprovar la convocatòria pública pel curs escolar 2020-2021 per la concessió d'ajuts individuals de menjador de caràcter socioeconòmic i els complements d'aquests ajuts pels municipis de l'àrea bàsica de serveis socials d'Osona, d'acord amb les bases aprovades en aquesta mateixa sessió del ple. Segon, aprovar l'autorització de despesa següent per aquesta convocatòria d'ajuts amb el detall següent. De l'exercici 2020, ajuts de menjador socioeconòmics, 721.000 euros. Complements d'ajuts a menjador, 10.000 euros. Per l'exercici 2021, ajuts de menjador socioeconòmics, 1.220.000 euros. Complements d'ajuts de menjador, 20.000 euros. Tercer, enviar les dades estructurades, el text complet i l'extracte de la convocatòria a la base de dades nacional de subvencions de conformitat amb el que estableix la Llei General de Subvencions. Una vegada registrada la informació, la base de dades nacionals posarà l'extracte de la convocatòria a disposició del butlletí de la província de Barcelona per la seva publicació. En la publicació de l'extracte hi haurà de constar el codi d'identificació que hagi signat la BDNS. Així mateix, l'edicte de convocatòria també serà publicat al tauler d'edictes i a la web del Consell Comarcal. El termini de presentació de les sol·licituds dels ajuts individuals de menjador de caràcter socioeconòmic pels alumnes escolaritzats a una escola pública o concertada de la comarca d'Osona seran els següents. Primer termini, les sol·licituds dels alumnes ja escolaritzats al centre, junt amb la documentació que calgui, han de ser presentades pels centres d'ensenyament al Registre General del Consell de manera telemàtica, com a màxim el dia 15 de juny del 2020. Segon termini, s'obre un segon termini única i exclusivament per atendre les sol·licituds d'alumnes de nova matriculació al centre. Les sol·licituds d'alumnes de nova matrícula s'hauran de presentar al Registre General del Consell Comarcal d'Osona de manera telemàtica, com a màxim el 30 de setembre del 2020. En aquest cas, l'ajut que correspongui s'abonarà des de l'inici del servei o des de l'inici del curs escolar, si s'escau. Un tercer termini que va fins al 30 d'abril del 2021, només per a aquells alumnes que han estat matriculats al centre durant el curs escolar o han canviat de municipi, de residència i el centre docent. I ha de fer constar la data de la matrícula o els motius de la mateixa. De no ser així, la sol·licitud serà considerada fora de termini i no s'atendrà. Aquestes sol·licituds s'hauran de presentar al Registre General del Consell Comarcal de manera telemàtica. No obstant això, si les disponibilitats pressupostàries ho permeten, en el cas d'alumnes que no s'hagin canviat de residència i no siguin noves altes de matrícula, seran acceptades aquelles sol·licituds d'ajut si la situació socioeconòmica ha variat substancialment, la qual cosa s'haurà d'acreditar fefaentment o bé amb una valoració de l'equip de serveis socials bàsics del municipi. En aquest darrer cas, si la sol·licitud es deu a un canvi de residència i, per tant, nova matrícula, el termini per presentar la sol·licitud serà de 10 dies hàbils a comptar a partir de la data de matrícula i s'abonarà, si s'escau, l'ajut des del dia de la matrícula. Si es supera aquest termini, si a l'alumne li correspon l'ajut, s'abonarà aquest a partir del mes següent, el de la sol·licitud. A partir de l'1 de maig del 2021, les sol·licituds formulades seran desestimades per presentar-se fora de termini. Cinquè, condicionar l'efectivitat de la convocatòria que les bases aprovades ho siguin de manera definitiva. I sisè, facultar indistintament, expressa i tan àmpliament com en dret sigui menester, el president o membre en qui delegui perquè formalitzin en nom de la corporació qualsevol document que sigui necessari en relació amb aquests acords. Molt bé. Gràcies, senyor secretari. Intervencions per part de les conselleres i consellers? No n'hi ha, d'acord, doncs procedim a la votació. Vots a favor, si us plau, d'aquesta convocatòria d'ajuts individuals de menjador socioeconòmics i complements de l'àrea bàsica de serveis socials d'Osona. Josep Tió. Per unanimitat, no?
Tothom ha votat a favor, per tant... Per tant, aprovat per unanimitat. Ja poden abaixar les mans, si us plau. Perfecte. Molt bé, doncs ara anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de bases per l'atorgament d'ajuts per despeses de llibres, material i activitats lúdiques i esportives dins el marc escolar. Correcte. En aquest cas, tal com ha presentat abans el president i havia exposat el conseller Pere Medina, també es proposa la modificació del punt 4.1 de les bases que figuren en la proposta. Això no constitueix nou assumpte tractat, sinó simplement la modificació derivada de les circumstàncies que s'han produït en posterioritat. La proposta va en el sentit següent. Primer, deixar sense efectes les bases reguladores per l'atorgament de subvencions mitjançant el procediment de concurrència competitiva amb l'objecte d'atorgar beques destinades a llibres, material i activitats en el marc escolar dins del programa de les igualtats d'oportunitats aprovades per la Comissió Permanent del Ple el dia 10 d'abril del 2019 i publicada en el butlletí de la província. I el dia de Barcelona, el dia 24 d'abril, el dia de la Comissió de Girona, el 23 d'abril, tots dos de l'any 2019. Segon, aprovar inicialment les bases reguladores per l'atorgament de subvencions mitjançant el procediment de concurrència competitiva amb l'objecte d'atorgar ajuts a les despeses de llibres, material i activitats en el marc escolar dins del programa de les igualtats d'oportunitats que consta en l'annex d'aquesta proposta. Aquestes ajudes van destinades a tots els alumnes residents de la comarca d'Osona, a excepció del municipi de Manlleu, i dels que formen part de la Mancomunitat Intermunicipal Voluntària de la Plana, que tenen el seu finançament per l'atorgament d'aquest tipus d'ajuts. Tercer, s'admet en l'acord les bases reguladores i informació pública mitjançant anunci que s'ha publicat en el butlletí oficial de la província de Barcelona i en el de Girona, així com en el codi de delictes electrònics de la corporació i a la web del Consell Comunal. L'edicte també haurà de ser publicat al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i serà exposat el termini màxim de 30 dies. Quart, aclarir que dins del termini no es presentin reclamacions ni al·legacions, l'acord d'aprovació esdevindrà definitiu. Cinquè, facultat indistinta expressa tant com en dret civil manifestar el president o membre en qui delegui perquè formalitzin en nom de la corporació qualsevol document que sigui necessari en relació amb aquests acords. I a continuació hi ha el text de les bases reguladores. Molt bé. Intervencions en aquest punt? Alguna qüestió? En tot cas, agrair la comprensió de que introduïm aquesta modificació avui mateix en la sessió plenària i que no se'n va poder donar compte a la comissió informativa, però introduir-la ens permet encara més agilitat i el que hem comentat, una millor gestió en aquests difícils moments de crisi per la Covid-19. Molt bé, doncs, vots a favor, si us plau. Falta la consellera Lluïsa Bautista, em sembla. Ah, perquè no pot votar. Falto jo, com m'ha marxat de pantalla i no sé com fer-ho ara, però sí. D'acord. El vot és afirmatiu, eh? Ara. Doncs, ara. Doncs aprovat per unanimitat. Gràcies, consellera. Abaixem les mans. D'acord. Molt bé, per tant, ens assegurem que tothom hagi baixat la mà. Abans d'avançar. Molt bé. Doncs continuem. El següent punt de l'ordre del dia és la convocatòria d'ajuts per llibres, material i activitats lúdiques i esportives per l'alumnat resident als municipis de l'àrea bàsica de serveis socials d'Osona en el marc escolar dins el programa per les igualtats d'oportunitats del curs 2020-2021. La proposta va en el sentit següent. És primer aprovar la convocatòria pública pel curs 2020-2021 per la concessió d'ajuts per les despeses de llibres, material i activitats lúdiques i o esportives
en el marc escolar dins del programa per les igualtats d'oportunitats de l'alumnat resident als municipis que formen part de l'àrea bàsica de serveis socials d'Osona, d'acord amb les bases aprovades en aquesta mateixa sessió del ple. Segon, aprovar l'autorització de la despesa per aquesta convocatòria d'ajuts, d'acord amb el detall següent. Per l'any 2020, import 75.000 euros. Enviar les dades estructurades, el text complet i l'extracte de la convocatòria a la base de dades de subvencions, a la base nacional de subvencions, de conformitat amb el que estableix la Llei General de Subvencions, que una vegada registrada la informació, la BDNS posarà l'extracte de la convocatòria a disposició del butlletí de la província de Barcelona per la seva publicació. En la publicació de l'extracte hi haurà de constar el codi d'identificació que hagi assignat la BDNS a la convocatòria. Així mateix, l'edicte de convocatòria també serà publicat al tauler d'edictes i a la web del Consell Comarcal d'Osona. Quart, els terminis de presentació de les sol·licituds de llibres, material i activitats lúdiques i o esportives en el marc escolar dins del programa per les igualtats d'oportunitats de l'alumnat resident als municipis que formen part de l'àrea bàsica de serveis socials d'Osona seran els següents. Primer termini, les sol·licituds dels alumnes ja escolaritzats al centre, junt amb la documentació que calgui, han de ser presentades pels centres d'ensenyament al Registre General del Consell Comarcal de manera telemàtica, com a màxim el dia 15 de juny del 2020. Segon termini, s'obre un segon termini únic i exclusivament per atendre les sol·licituds d'alumnes de nova matriculació al centre. Les sol·licituds d'aquests alumnes de nova matrícula s'hauran de presentar al Registre General del Consell Comarcal de manera telemàtica com a màxim el dia 30 de setembre del 2020. En aquest cas, l'ajut que correspongui s'abonarà des del dia d'inici del servei o des de l'inici del curs escolar, si s'escau. Cinquè, condicionar l'efectivitat de la convocatòria que les bases aprovades estiguin o siguin un caràcter definitiu. I sisè, facultar indistintament, expressi tan àmpliament com en dret sigui menester el president o membre en qui delegui perquè formalitzin en nom de la corporació qualsevol document que sigui necessari en relació amb aquests acords. Molt bé. Intervencions referent a aquest punt? Algú vol intervenir? No n'hi ha. Doncs procedim a votació. Vots a favor, si us plau. Molt bé. Per unanimitat. Bé, ens falta veure el senyor Josep Tió, que aixeca la mà. Perfecte. Perfecte, molt bé. Doncs ja poden abaixar les mans, si us plau. Molt bé, doncs el punt queda aprovat per unanimitat també. Excusar conselleres i consellers, han hagut d'abandonar la sessió plenària la consellera Montse Joventeny, el conseller senyor Jordi Bruch, que tenien ple a l'Ajuntament de Prats de Lluçanès i ja fa una estona que han comunicat pel xat de la sessió telemàtica que abandonaven la sessió. Sí, fa uns 20 minuts aproximadament. Jo ho tinc apuntat en el punt 4. Sí, doncs és això. Perfecte. Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia també és una convocatòria d'ajuts per llibres, material i activitats lúdiques i esportives per a l'alumnat resident al municipi de Vic en el marc escolar dins del programa per les igualtats d'oportunitats pel curs 2020-2021. Aquesta convocatòria és idèntica amb l'anterior perquè és pel mateix objecte. La diferència que hi ha és que en aquest cas la convocatòria és expressa pel municipi de Vic. I en tot cas l'única diferència que hi ha és que l'import a destinar-hi per l'exercici 2020 és de 200.000 euros. M'estalvio? Sí. Evidentment, perquè el text és gairebé idèntic. Doncs vots a favor, si us plau. Perdó, abans, si hi ha alguna intervenció, si algú... D'acord. Entenc que no, eh? Doncs vots a favor, si us plau. Ara sí. Disculpin. Josep Tió, aixeca la mà. Molt bé. Doncs, aprovat per unanimitat, ja poden abaixar les mans, si us plau. Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia.
Se'm sent bé. És molt curiós perquè... ara tenim problemes. Sí? Ah, se sent, sí. Perfecte, d'acord. Molt bé, doncs anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores per l'atorgament d'ajuts de les activitats esportives extraescolars per al curs 2020-2021. La proposta va en el sentit següent. Primer, deixar sense efecte les bases reguladores d'ajuts a les despeses d'activitats esportives dels infants entre 3 i 16 anys aprovades per la Comissió Permanent del Ple del dia 10 d'abril del 2019 i publicades al Butlletí de la província de Barcelona el dia 13 de maig del 19 i al Butlletí de la província de Girona del dia 4 de juny del 2019. Segon, aprovar inicialment les bases reguladores per l'atorgament d'ajuts a les despeses d'activitats esportives dels infants de 3 a 16 anys i que consten a l'annex d'aquest acord. Tercer, sotmetre l'acord i les bases reguladores a informació pública per un període aquí posa 20, han de ser 30 dies hàbils, mitjançant anunci que s'ha de publicar al Butlletí de la província de Barcelona i al de Girona, així com en el tauler d'edictes electrònic d'aquesta corporació i a la web del Consell Comarcal. L'edicte també haurà de ser publicat al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i en un dels mitjans de comunicació escrita diària i serà exposat pel termini de 30 dies. Quart, acordar que en el cas que dins del termini no es presentin reclamacions ni al·legacions, l'acord d'aprovació inicial esdevindrà definitiu. I cinquè, facultar indistint, expressa i tan àmpliament com en dret sigui menester el president o membre en qui delegui perquè formalitzin en nom de la corporació qualsevol document que sigui necessari en relació amb aquests acords. I el text de les bases reguladores s'adjunta a continuació. Molt bé. Intervencions en aquest punt. Algú vol fer alguna intervenció? Veig el... D'acord. Molt bé. Doncs no hi ha intervencions. Vots a favor, si us plau. Doncs aprovat també per unanimitat. Ja poden baixar les mans, si us plau, i quan ho haguem confirmat avancem al següent punt. Molt bé. Doncs el següent punt de l'ordre del dia és la suspensió del contracte de concessió del Servei Educatiu i Social de Menjador dels Centres Educatius de la Comarca d'Osona pel tancament dels centres docents a causa del Covid-19. En aquest cas, la suspensió es va produir directament i la va efectuar el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i el sentit de l'acord és el següent. Llavors, primer, prendre coneixement de la suspensió automàtica del contracte de concessió de serveis, Servei Educatiu i Social de Menjador dels Centres Educatius de la Comarca d'Osona, que té subscrit amb aquest Consell amb l'empresa Set i Tria, Societat Anònima, amb el NIF que hi consta, diu amb efectes del dia 14 de març del 2020 i fins que s'acordi l'aixecament de tancament dels centres escolars per part del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Aquesta suspensió afecta els centres docents adherits a la concessió del servei de menjador esmentada i són els següents. Hi figura la relació dels centres afectats. Segon, disposar que el restabliment del reequilibri econòmic previst a l'article 1.6 del Decret Llei 7 barra 2020 es farà instàncies del contractista i un cop s'acordi l'aixecament de la suspensió, prenent en consideració la pèrdua d'ingressos i l'estalvi de costos durant el període en què el contracte estigui suspès i en els termes que preveu la normativa i la resolució del conseller d'Educació esmentada. Tercer, notificar aquesta resolució a l'empresa Set i Tria, Societat Anònima, i publicar-la al perfil del contractant. Molt bé, d'acord. Intervencions en aquest punt, si us plau? Alguna intervenció? No? Doncs procedim a la votació. Vots a favor? Jo he votat a favor. Persones, el de l'Àlex Montanyà i tothom vot afirmatiu per unanimitat.
Doncs vot afirmatiu per unanimitat. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de la modificació dels estatuts d'Onaigua, empresa pública empresarial local. La proposta va en el sentit següent. Seria primer aprovar inicialment la primera modificació dels estatuts de l'EPEL Onaigua en els termes que es recullen a l'annex del dictamen. Segon, sotmetre l'expedient a informació pública i tràmit d'audiència als interessats en el procediment per un període de 30 dies perquè puguin presentar-se reclamacions i suggeriments mitjançant la inserció d'anuncis corresponents al tauler de dictes comarcal, al butlletí oficial de la província de Barcelona i de Girona, al diari oficial de la Generalitat de Catalunya i al diari El Punt Avui. El termini d'informació pública començarà a comptar a partir de l'endemà de la darrera publicació de l'anunci en el BOP, BOP o DOC. Així mateix, la documentació que integra l'expedient estarà a la disposició de les persones interessades a la web del Consell Comarcal d'Osona. Tercer, disposar, per al cas que en el període d'informació pública no es presentin al·legacions ni reclamacions, que l'acord d'aprovació inicial adoptat esdevingui automàticament definitiu. Cas contrari, la proposta s'haurà d'elevar novament al ple per la resolució de les al·legacions o reclamacions presentades. Quart, facultat tan àmpliament com en dret sigui necessari, president del Consell Comarcal, pel més eficaç desenvolupament d'aquests acords i els actes que se'n derivin. A continuació figura l'annex amb la redacció de la modificació dels articles que es proposa. Molt bé, doncs gràcies, senyor secretari. En aquest punt, alguna intervenció per part del conseller d'Aigua, senyor Eric Sivina, i també veig que ha demanat la paraula el senyor Toni Poyato i el senyor Jordi Casanova. En tot cas, en primer lloc, el senyor Eric Sivina, si us plau. Sí, bona tarda a tothom. Bé, a referència que ja es va explicar a l'última comissió informativa, aquests canvis en els estatuts doncs es deuen... El sentim, eh? Sí, conseller, sí. El sentim perfectament. Doncs no, es deu a la primera, bàsicament per flexibilitzar que hi hagi un funcionari interí la possibilitat de que hi hagi un funcionari interí al Consell d'Administració de l'EPEL, que la casa no tenim molta gent que tingui aquesta titulació, per tant, fem aquesta modificació per poder tenir més possibilitats de personal intern per poder desenvolupar aquestes funcions. I pel que fa a la segona part, doncs és una modificació demanada expressament a petició de l'assistència tècnica que tenim local i que ens permetrà, doncs, sumar, ja sabem qui hi és, però ens permetrà, doncs, també refermar això davant d'aquests contenciosos administratius que tenim a davant. Molt bé, doncs gràcies, conseller. Conseller senyor Toni Poyato, que ha demanat la paraula. Endavant. Gràcies, senyor president. Bona tarda. En aquest punt el nostre grup s'abstindrà. Entenem que per fer una reforma estatutària hagués sigut important que s'hagués convocat com a mínim el Consell d'Administració per tal de discutir-ho. En quant a la reforma que es planteja o que es proposa, referent a les funcions de secretaria, aquesta part no hi veu cap problema sempre i quan es garanteixin les obligacions de fer pública. I en quant a la segona mesura, que permetria una subcontractació il·limitada d'empreses privades per tal de prestar els serveis d'una empresa pública, no ho veiem clar. Doncs, si deleguem tota la feina a una empresa pública a una empresa privada, entenem que aquesta empresa pública perd tota la seva essència, perd fins i tot el seu sentit. Nosaltres sí que apostem per una empresa pública de l'aigua, però el que voldríem és que realment fos una empresa pública, no una empresa que es dediqui a la subcontractació a empreses privades que al cap i a la fi el que faran és encarir el servei. Gràcies. Molt bé. Gràcies, senyor conseller. També tenim una paraula demanada pel senyor Jordi Casanova. Bona tarda. Nosaltres el que és el canvi per la selecció del secretari no hi veiem cap problema.
pel que fa a la segona modificació, l'entenem com un canvi que encara ha d'evitar possibles entrebancs en els diferents processos judicials que tenim en curs. Ara bé, creiem que els estatuts sense modificar ja quedava escrit que l'empresa podia subcontractar els serveis que fossin necessaris. No ens agrada haver de reafirmar aquest concepte, com ja vam dir a la comissió informativa. Som conscients que encara que sigui una empresa pública caldrà subcontractar alguns serveis. I segurament durant la bancada seran molts serveis. En som conscients i com que creiem en el projecte i volem que puguem arrencar el més aviat millor, hi votarem a favor. Però, per la nostra part, estarem alerta per reduir aquests serveis subcontractats al mínim, el més aviat millor. Per nosaltres només podrien ser subcontractats serveis amb molt poc pes en el servei a prestar o serveis amb una especialització molt alta. Per tant, hi votarem a favor, però treballarem perquè la subcontractació sigui mínima. Doncs gràcies, senyor conseller. Té la paraula el senyor Carles Benús, vicepresident primer i també de l'àrea d'assistència al món local, promoció econòmica i cicle de l'aigua. Sí, moltes gràcies. Li agraeixo tant el posicionament de la CUP com fins i tot el del PSC, malgrat l'abstenció. Entomo directament que no s'hagi pogut convocar cap Consell d'Administració. En farem un, avui en estàvem parlant segurament primers de juny, perquè hi ha certs temes que lògicament han de passar tots per allà. Enteníem que una modificació tan minsa d'uns estatuts no era del tot necessari passar per Consell d'Administració. I per altra banda, com diu el Jordi Casanovas, sabem que l'inici operacional d'aquesta pel serà molt complicat i ja, pel que tinc entès, ja que com que és un tema que ens ve de l'anterior legislatura, ja tots aquests debats fundacionals que tenia l'EPEL doncs ja van posar sobre la taula aquesta necessitat, sens dubte, de contractar aquestes prestacions fins que l'empresa no pugui tenir suficient, segurament no expertesa o suficient musculatura per interioritzar totes aquestes prestacions. No oblidem mai que és una empresa pública, que ens l'han demanat els ajuntaments que funcioni per mantenir la governança i sobretot recuperar la confiança amb la gestió del servei d'aigua i, per tant, el nostre ferm compromís és ser-hi. Per tant, de nou agraeixo tant el vot favorable de la CUP com fins i tot l'abstenció del PSC. Molt bé, doncs crec que l'explicació ha estat molt pertinent, tant per part del conseller d'Aigua com del vicepresident primer. Procedim a la votació, si us plau. Vots a favor d'aquesta modificació dels estatuts? Bueno, clar, és que... D'acord. Abstencions, si us plau. Per tant... Un moment, perquè jo he vist a tothom que hagués votat, eh? No, per ni pollat o no. No, no, perquè exacte. Ja el seu grup ha dit que s'abstenia. I en Xavi continua amb la mà alçada, per tant, l'Albert també. Tornem a votar, sisplau. Sí, torno a fer la votació. En primer lloc, vots en contra... Vots en contra. Val. I aclarim que no hi ha cap vot en contra. Abstencions? En Josep Tió, Antoni Poyato, en Carmona. En Carmona. Exacte. D'acord. Molt bé. Ja podem baixar les mans, si us plau. Ja està. I vots a favor, tota la resta. És que ja havíem demanat vots a favor, però ho tornem a demanar. Vots a favor, si us plau, per evitar qualsevol tipus de malentès. El senyor Eric Sivina. Eric Sivina. Ho ha votat un cop, però potser ha tornat a baixar la mà. I el senyor Marçal. Perfecte. Molt bé, d'acord. Doncs ara sí, ja poden abaixar les mans. Per tant, el punt queda amb tots els vots a favor i l'abstenció del grup del PSC. Molt bé, doncs, i un agraïment per poder tirar endavant amb aquest projecte tan important pel Consell Comarcal a tots els consellers i conselleres del plenari.
Anem al punt 12, que és la incoació de l'expedient de determinació del nou model de gestió del Servei Comarcal de Residus i de creació de la comissió d'estudi. La proposta va en el sentit següent. Primer, iniciar l'expedient per la determinació del nou model de gestió del Servei Comarcal de Residus. Segon, constituir la comissió d'estudi del nou model de gestió, que estarà composada pels membres següents: president, el senyor Joan Carles Rodríguez, advocat, la senyora Margarida Feliu, el senyor Albert Castells, el senyor Antonio Poyato, el senyor Jordi Casanova, la senyora Montserrat Juventeny, el senyor Jaume Colomer, la senyora Isabel Vilà, el senyor Valentí Costa, el senyor Usiar Rosselló, la senyora Anna Riera, dos tècnics experts en la matèria anomenats d'entre el personal del Consell o entre professionals de lliure designació, dos representants d'Associació de Consumidors i Usuaris en representació dels usuaris domèstics i un representant de la Cambra de Comerç en representació dels usuaris comercials, industrials i de serveis. Secretària actuarà com a secretària de la Convenció la tècnica d'Administració General del Consorci de Residus d'Osona, la senyora Laia Conillera. D. La comissió podrà convidar eventualment a les seves deliberacions, amb veu i sense vot, qualsevol altra persona o entitat, expert o assessor, quan estimi que és indispensable per la bona marxa dels treballs. Tercer, delegant al president el nomenament dels dos tècnics experts i dels dos representants de l'Associació de Consumidors i del representant de la Cambra de Comerç pendents de designació. Quart, disposar que la comissió d'estudi conclogui l'elaboració de la memòria en el termini màxim improrrogable de 3 mesos des de l'adopció d'aquest acord plenari. En cas que no es presentés la memòria dintre del termini esmentat, els membres de la comissió cessarien automàticament i se'n crearia una de nova. Molt bé, doncs, fixin-se, consellers i conselleres i plenari del Consell Comarcal, que l'anterior punt era molt important, que és l'aprovació dels estatuts de l'Onaigua, la nova EPEL, i aquí també estem parlant d'una altra àrea que tracta el Consell Comarcal des de fa molts anys, com és la gestió del Servei Comarcal de Residus. Una gestió que ara està en una cruïlla, està davant d'uns reptes de futur. Cal definir el nou model pel que fa a recollida de residus. Cal també definir el nou model de la planta de triatge. Hi ha hagut canvis legislatius molt importants, com és la nova llei de contractes del sector públic i, per tant, el Consell Comarcal d'Osona, per continuar sent pioner, per continuar tenint aquest repte de que som la comarca de Catalunya que millor recicla i que estem complint amb els estàndards europeus, tenim aquest repte davant i hem de fer front. I com fer-hi front? Doncs sempre parlant amb els ajuntaments, generant debat amb la ciutadania, parlant amb els actors implicats, parlant també amb Cambra de Comerç, amb experts del sector de residus, perquè saben que aquest és un servei públic de primer ordre, que a més té un moviment financer molt important. Tot això ja ho hem estat fent. Però, en tot cas, sí que volíem aprovar aquesta comissió d'estudi per l'inici d'aquest expedient, per la incoació d'aquest expedient, sabent doncs, tots els tràmits que aquest ple comarcal haurà d'afrontar en un futur. Si els sembla, té la paraula la vicepresidenta tercera del Consell Comarcal, la senyora Margarida Feliu, que ens explicarà, ens detallarà la composició d'aquesta comissió i el seu objectiu. No. Val. Sí? Bona tarda. Ara sí, la sentim. Perfecte, gràcies, president. Bé, només aportar que, com tots els consellers i conselleres saben, l'abril del 2021 hem de tenir ja un nou model de gestió que, com diu el document, és ja molt antic el que estàvem fent ara, però amb resultats bons. I, per tant, només volia informar al ple que els dos tècnics que quan vam fer les comissions informatives no estaven previstos, els dos tècnics que serien, ja han confirmat, seria un tècnic de la Mancomunitat de la Plana i un tècnic de l'Ajuntament de Vic. I després el tema de les dues associacions,
l'Associació de Consumidors de la província de Barcelona està confirmada i en aquest cas també l'Associació Resero, que té a la comarca d'Osona un grup de residu zero, seria l'altra associació que aquesta encara estem esperant la seva confirmació. Per tant, el mes d'abril, què s'ha fet? S'ha demanat també a tots els ajuntaments quines serien les seves demandes de serveis. Aquestes demandes de serveis relacionats en el món dels residus varien, modifiquen en certa mesura el dibuix que tenim actual en aquest moment, i el que d'alguna manera fa és demanar més serveis i augment de serveis en general en el Consell Comarcal. Per tant, s'ha fet una feina des del mes de juliol amb el conseller Albert Castells, del ple, que també està aquí present en el ple, i amb tot l'equip tècnic, i ara podríem tenir tota la informació necessària per aquesta creació d'aquesta comissió d'estudi, per poder, entre tots i totes, fer l'informe que sigui millor pel moment actual de canvis que els ajuntaments ens estan demanant. Molt bé, doncs, moltes gràcies, vicepresidenta. Alguna intervenció més, si us plau? Hi ha algú més que vulgui intervenir? Doncs hi ha intervenció demanada per part del senyor Jordi Casanova, del grup de la CUP. Endavant, senyor Casanova. No el sento, eh? Ara, perdoneu. Bé, des del nostre grup votarem a favor, perquè entenem que és un debat i una feina que s'ha de fer sí o sí, però sí que volíem anticipar quina serà la nostra prioritat. La nostra proposta sempre anirà cap a la gestió pública i directa 100%. Si una cosa ha demostrat aquesta última crisi és que quan cal reaccionar ràpid i eficaçment per treballar pel bé comú, els serveis gestionats de manera pública són els més eficaços i ràpids, sobretot perquè tenen el servei per davant del rendiment econòmic. Creiem que els serveis que presta l'actual empresa de recollida de residus d'Osona són imprescindibles per a les poblacions i que acaben sent un monopoli, ja que el ciutadà no pot decidir qui fa la seva recollida i qui fa el seu triatge. Per tant, haurien d'estar prestats des de la gestió pública 100%. Molt bé. Ha demanat la paraula el senyor Albert Castells. Endavant. Sí, doncs, bueno, agrairem totes les aportacions en aquesta fase d'estudi de tots els grups, evidentment, i debatrem i tindrem temps d'estudiar totes les alternatives, però bueno, volia remarcar l'eficàcia dels serveis comarcals en aquest període que acabem de passar i que encara estem passant de confinament i de semiconfinament. Vull dir, en el sistema, la modalitat que tenim establerta, doncs de recollida, tant de recollida de residus com de tractament de residus, doncs la capacitat de reacció va ser exemplar i està sent, i des d'aquí doncs un reconeixement a tots els treballadors dels serveis de recollida i de tractament de residus, que actualment es presten amb un servei d'empresa d'economia mixta, per tant una col·laboració públic-privada, i per tant volia remarcar aquest fet i aquesta felicitació de manera pública. Molt bé, doncs gràcies, senyor conseller, i també demana la paraula a la senyora Margarida Feliu, vicepresidenta del Consell. Endavant. Només era per agrair-li també el que ha dit el conseller Albert Castells, però el conseller de la CUP doncs tindrà totes les possibilitats perquè ens ajudi doncs a definir, a partir de la seva línia o de totes les altres que puguin estar sobre la taula, que ens ajudin a definir quin sigui el millor model pels propers anys de residus a la comarca d'Osona. Per tant, gràcies de la seva aportació i formarà part de la comissió. Molt bé. En tot cas, obrim aquesta comissió a tota la societat, als actors implicats en tot el tema de la gestió de residus, que és tan important per... pel Consell Comarcal i per la gestió mediambientalment sostenible que sempre volem tirar endavant. Molt bé, doncs ara sí, vots a favor, si us plau, de la creació d'aquesta comissió.
de l'incoació de l'expedient i de la creació de la comissió. Confirmem els vots en sentit afirmatiu. Molt bé, doncs, aprovat per unanimitat. Ja poden baixar les mans, consellers i conselleres, gràcies. Falta el conseller Albert Castells. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies. Doncs avancem en aquest ple comarcal i anem al punt 13, que és l'aprovació del projecte d'instal·lació fotovoltaica connectada a xarxa per autoconsum de 20 kW sobre coberta del Centre d'Interpretació del Camp de les Lloses a Tona. La proposta va en el sentit següent. Primer, aprovar inicialment el projecte tècnic d'obra. Jo no el sento, eh? No tens engegat el micro. Primer, aprovar inicialment el projecte tècnic de l'obra, projecte d'instal·lació fotovoltaica connectada a una xarxa per autoconsum de 20 kW, o kilovolts, 10 kW, sobre coberta del Centre d'Interpretació del Camp de les Lloses a Tona. Redactat pel senyor Moisès Martínez Fèlix, enginyer industrial col·legiat amb el número que figura, amb un pressupost d'execució per contracte de 35.182 euros amb 11 cèntims. Segon, disposar-ne l'exposició al públic pel termini de 30 dies mitjançant la publicació d'un anunci al Butlletí de la província de Barcelona i al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i en el tauler d'anuncis electrònic del Consell, en el benentès que si no s'hi presenta cap al·legació en contra durant aquest termini, aquest projecte, amb l'expedient tramitat a l'efecte, es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'adoptar cap altre acord i es publicarà en els mateixos diaris oficials la ressenya de l'aprovació definitiva. Tercer, sol·licitar llicència d'obres amb exempció de l'import i de la taxa, així com de qualsevol tribut repercutible que sigui d'aplicació a l'Ajuntament de Tona abans de l'inici de les obres. I quart, facultar tan àmpliament com en dret sigui necessari el president o el gerent del Consell a l'efecte que pugui executar els presents acords. Gràcies, senyor secretari. Intervencions en aquest punt? Algú té alguna intervenció a fer? No n'hi ha. Doncs procedim a votació, si us plau. Vots a favor. Objectiva, vota a favor. I la resta... Unanimitat. Falta l'Eric. Falta l'Eric. Sí, correcte. Molt bé, doncs confirmem la unanimitat, l'aprovació per unanimitat d'aquest punt. Ja poden baixar les mans, si us plau. Molt bé. Doncs anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del fons patrimonial a Onaigua, a PEL, per la via de l'endeutament. La proposta va en el sentit següent. Seria primer aprovar l'autorització d'una aportació a Onaigua, EPEL, entitat pública empresarial local d'abast comarcal, d'un fons patrimonial de 150.000 euros. A les despeses de constitució de la mateixa, subjecte a les modificacions pressupostàries oportunes. Segon, prendre coneixement que el president del Consell Comarcal concertarà un préstec i realitzarà les oportunes modificacions pressupostàries amb càrrec a un endeutament quan aquest estigui efectivament concertat. I tercer, traslladar l'obligatorietat del retorn de les quotes i els interessos a l'EPEL, qui haurà d'assumir el compromís per la via legalment possible d'ingressar-ho dins l'exercici econòmic en el que s'haurà meritat. Molt bé. D'acord. Intervencions en aquest punt de l'ordre del dia? Algú vol intervenir? El senyor Jordi Casanova ha demanat la paraula i a continuació el senyor Toni Poyato. Endavant, senyor Jordi Casanova. Vale. Entenem que és una acció necessària per poder arrencar l'empresa pública i que s'ha de tenir un coixí econòmic i, per tant, que l'única manera que s'ha trobat fins ara de finançar això ha sigut a través
d'un crèdit, bueno, d'un endeutament que farà el Consell Comarcal. Bàsicament, a nivell de reflexió, d'entendre que no sabem quines condicions tindrà aquest endeutament, ni en quant temps s'haurà de tornar, ni quins interessos, ni quins allò, però entenem que ha sigut l'única manera, i que una reflexió o un avís de dir, sé que hi ha la intenció de trobar el retorn d'aquest crèdit a través d'una possible subvenció de la Diputació, seria la mesura ideal, perquè així ens desapareixeria l'endeutament, però en cas que aquesta opció no sigui viable o no es trobi la manera, crearà un possible problema que només vull posar sobre la... No és una crítica, és simplement que estiguem al cas que en cas que aquest crèdit s'hagi d'anar tornant, pot crear una mica de conflicte amb els ajuntaments que hagin entrat ara en el servei i els que vagin entrant. Com aquest, o quan entrin d'aquí X anys, quan s'hagi tornat aquest crèdit, clar, aquest crèdit s'ha d'anar tornant amb uns guanys que tingui l'empresa a través de les taxes a l'aigua, no? I, per tant, bueno, hi haurà com negociar això si, en cas que no es pugui tornar tot de cop amb una subvenció i eliminar l'endeutament. Només és una cosa que hem de tenir clara, que s'haurà de gestionar amb els ajuntaments que entrin i que vagin entrant, tenir clar com repercutirà o no aquest endeutament amb els diferents convenis que es vagin afegint al servei. Molt bé, gràcies, senyor conseller. Hi ha també la paraula demanada per part del senyor Toni Poyato i per part del conseller Eric Sivina. A continuació, el senyor Toni Poyato. Gràcies, senyor president. La paraula. En aquest punt el nostre grup també s'abstindrà. En el mateix sentit que en el punt anterior, crec que per prendre un acord d'aquest tipus hagués estat molt important una reunió del Consell d'Administració d'Enaigua per tal de valorar els pros i els contres. Aquí se'ns presenta una proposta d'acord per tal que el Consell Comarcal s'endeuti, per tal de fer una aportació a aquesta empresa i posar-la en funcionament. Des del primer dia se'ns ha dit que el cost d'aquesta empresa la suportarien els seus usuaris, és a dir, els ajuntaments que entraran a formar part i que han demanat aquest servei. I, en tot cas, els nous usuaris, és a dir, els nous ajuntaments que es vagin incorporant, pagarien un cànon d'incorporació per tal de sufragar aquestes despeses inicials. Però amb la proposta que avui se'ns planteja, aquest acord que hi havia, tot canvia. Se'ns diu que segur que es podran abonar les quotes del préstec amb els beneficis que han de venir. Però a mi això em sona una mica al compte de la lletera. Perquè si no és així, al final qui pagarà? Al final seria el Consell Comarcal qui pagaria, perquè és el Consell Comarcal el que s'està endeutant i serà el Consell Comarcal el que demanarà el préstec. Amb tot el respecte, veiem una proposta una mica improvisada. Jo crec que denota una mica de manca de planificació i potser ens hagués calgut una mica més de debat. I és per això que el nostre vot serà l'abstenció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor conseller. Té la paraula el conseller d'Aigua del Consell Comarcal, senyor Eric Sivina. Gràcies, Toni. Començaré amb en Toni. Toni, el que ha set la manera que s'ha trobat després de buscar bastantes fórmules de poder donar finançament a aquesta empresa per poder fer aquesta arrencada, el servei d'aigua en baixa no és una cosa que descobreixi jo, sinó que garanteix que és el retorn i el benefici que té és garantit. Per tant, crec que aquí no hem de patir de com aquesta empresa tornarà aquest deute al Consell Comarcal en el cas que no arribi aquest finançament extra per part de la Diputació o per part d'una altra administració. Per tant, aquí sí que pràcticament es pot garantir que això serà així. I llavors, respondre una mica amb en Jordi el que ha dit, doncs això sí que bé es discutirà als propers Consells d'Administració, que farem, la manera i la fórmula com això. Crec que no anirà en detriment d'aquests municipis que iniciem aquest camí, com és el cas nostre, per exemple, sinó que això el que farà és ralentir els beneficis que l'EPEL vagi tinguent al llarg del temps. Per tant, el que farem és doncs, aquests beneficis que es vagin obtinguent, retornant aquest préstec, i per tant el que ens farà és poder retrasar més inversió en el cicle futur.
Per tant, tot i això, aquesta és una exposició així breu, ho parlarem al proper Consell d'Administració que convocarem en breu. Gràcies a tots dos per les aportacions. Gràcies, senyor conseller. I, a més, recordar que, evidentment, com que encara no hi ha el nomenament del secretari, tampoc no es pot reunir el Consell d'Administració. Això respondria també a la inquietud lògica del grup del PSC de per què no reuneix el Consell d'Administració. Cal encara el nomenament del secretari per poder convocar-lo. En tot cas, com m'ha explicat molt bé el conseller d'Aigua, el senyor Sivina, estem determinats a donar aquest servei des del Consell Comarcal d'Osona. Tenim els ajuntaments d'Osona, tenim uns quants ajuntaments d'Osona pendents de que els puguem començar a donar servei. I per nosaltres això és una prioritat. I cal fer ús dels recursos que facin falta. Aquest govern lluitarà per si podem aconseguir finançament extern. Ja s'ha fet la petició a la Diputació de Barcelona, s'ha tingut contacte amb les entitats supramunicipals, amb la Generalitat de Catalunya, perquè creiem molt en aquest projecte que serà, estic segur, és un projecte comarcal i cada cop serà més comarcal, perquè estic segur que amb una bona gestió els ajuntaments confiaran en aquest servei de gestió pública de l'aigua. I en tot cas, el que sí que és molt, molt important és tenir clar que com a govern estem determinats a tirar-ho endavant. Molt bé, doncs procedim a la votació. Encara que ara hem de recórrer la via de l'endeutament, esperem tenir finançament. Vots a favor, si us plau. Vots a favor, no perquè el grup del PSC ha dit que probablement s'abstindria. Per tant, d'acord. Ja poden baixar les mans, si us plau. D'haver-hi tres abstencions o... Sí. Assegurem que tots els abstencions... Abstencions, tres abstencions... Ja és correcte. Poden abaixar les mans, si us plau. I vots en contra? Cap. Molt bé. Doncs gràcies per l'aprovació d'aquest punt i anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la ratificació d'una resolució de presidència relativa a la modificació de crèdits Covid-19 número 6/2020. La proposta va en el sentit següent. Ratificar íntegrament i en els mateixos termes la resolució de presidència de data 22 d'abril del 2020, que en la seva part dispositiva és el tenor literal següent. Primer, aprovar l'expedient de modificació de crèdits Covid-19, número 6/2020, del pressupost vigent en la modalitat de transferència de crèdits entre diferents àrees, d'acord amb el següent detall. És traspassar de la partida orgànica 02, programa 920, partida econòmica 226.98, despeses associades al Covid, fer-la nova, 5.505 euros amb 50 cèntims, i aquest import es dedueix de la partida de despeses corresponent a l'orgànica 20, programa 135, i l'econòmica 226.99, que es corresponia amb les despeses de protecció civil de compra conjunta de fundents. Segon, donar que trasllat al ple al Consell Comarcal de la present resolució en la primera sessió ordinària que celebri per la seva convalidació, exigint-se per això el vot favorable de la majoria simple d'acord amb l'article 20.2.3 del Real Decret 11/2020 de 31 de març, pel que s'adopten mesures urgents complementàries en matèria de l'àmbit social i econòmic per fer front al Covid-19. 3, una vegada convalidada, sotmetrà la publicitat al corresponent butlletí. Aquest era el contingut de la resolució. El primer punt de l'acord és la seva ratificació. El segon és publicar el present acord al butlletí oficial de la província de Barcelona i Girona als efectes oportuns. I tercer, facultar el president del Consell per signar tota la documentació necessària per a l'efectivitat d'aquest acord. Molt bé. Intervencions en aquest punt. Algú demana la paraula? No hi ha ningú.
Molt bé, doncs, vots a favor, si us plau. No. Validem la votació. Vots a favor. Validem el sentit de la votació de cada conseller o consellera. Perfecte, doncs aprovat per unanimitat. Ja poden baixar les mans, si us plau. Molt bé, doncs anem al següent punt de... Per tant, queda aprovat per unanimitat. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la modificació del pressupost, o és una modificació pressupostària, la 8/2020 d'aquest exercici. La proposta va en el sentit següent, aprovar l'expedient de modificació de crèdits 8/2020 del pressupost del 2020 amb la modalitat de transferència de crèdits entre aplicacions de la mateixa àrea de despesa, però a diferent capítol, d'acord amb el detall següent. S'incrementa la partida 466.04 i 10.000 euros i es descompta de la partida 227.97, es descompten els 10.000 euros. És traspassar d'un capítol de despeses ordinàries a un capítol de transferències corrents. Segon, exposar aquest expedient a informació pública pel termini de 15 dies a fi que s'hi puguin presentar al·legacions i reclamacions mitjançant anunci inserit al tauler d'anuncis comarcal i al butlletí de la província de Barcelona i Girona. Tercer, donar per aprovada definitivament la modificació del pressupost en el cas que durant el termini d'exposició al públic no s'hi presenti cap reclamació. Cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. I quart, facultar el president del Consell Comarcal per signar tota la documentació necessària a l'efectivitat d'aquest acord. Molt bé. Alguna qüestió referent a aquesta modificació pressupostària? No hi ha intervencions? Doncs procedim a la votació, si us plau. Vots a favor? Josep Pió, jo he votat a favor. Tothom hi ha votat a favor. Molt bé, doncs. Han validat la votació i, per tant, queda aprovada aquesta modificació per unanimitat. Ja poden abaixar les mans, si us plau. Hi ha dues mans aixecades. Ara sí, perfecte. Doncs queda aprovat aquest punt també per unanimitat. I anem a l'últim punt de l'ordre del dia d'avui, que finalitza aquest ple comarcal, que és donar compte de l'informe de resum de control intern de l'exercici 2019. La proposta és un acord únic en el sentit de que l'informe resum del control intern de l'exercici 2019, redactat per la intervenció comarcal, efectes informatius, se'n dona compte pel seu anàlisi i coneixements i es transcriu a continuació en el mateix acord. Molt bé. Hi ha la paraula demanada del conseller Jordi Casanova. Ah, d'acord, ja està, un error. D'acord, d'acord. De fet, aquest punt és donar compte, per tant, no s'ha de votar. Sí que, com a govern, hauríem de fer constar en el ple comarcal que aquest informe és fruit d'una necessitat, i és que després de la modificació legal de l'any passat hi ha l'obligació per part del Consell Comarcal d'Osona i, de fet, de les administracions públiques exercir aquest control intern. Un control intern que és de plena voluntat de la casa d'exercir-lo per assegurar tots els mecanismes de l'administració que funcionin doncs, correctament. I ja des del maig de 2019 tenim una persona contractada a la casa per exercir aquest control. Si bé és cert que el capítol de personal del Consell Comarcal no és molt ampli, hi ha molta feina, es reparteixen les funcions i, en tot cas, doncs, estem segurs que a partir d'aquest exercici aquesta persona doncs, podrà exercir plenament aquestes funcions de control intern, com ja apunta també aquest informe del qual donem compte en el ple comarcal.
Bé, doncs no sé si hi ha alguna intervenció en aquest punt. Entenc que no. En tot cas, una salutació molt gran a tothom, una abraçada a tothom que lamentablement en aquests moments ha de ser virtual. I ens emplacem en el proper ple comarcal. Gràcies i s'aixeca la sessió.